T'agrada escriure? Trau la teua vena literària i el teu esforç creatiu per a participar en el 13è concurs universitari de narrativa curta en valencià, el Premi Sambori 2017. Hi ha 2.250 euros en premis, un bon pessic per a motivar-te i poder guanyar el primer premi dotat amb 1.000 euros, el segon amb 750 euros o el tercer amb 500 euros. Aquest Premi Literari és una iniciativa de la Fundació Sant amb la col·laboració de les cinc universitats públiques de la comunitat valenciana. Per a participar-hi cal ser estudiant universitari. Està adreçat a qualsevol estudiant universitari en qualsevol títol Universitat Valenciana, Pública Valenciana. Està adreçat a estudiants de grau, de màster o tercer cicle, qualsevol estudiant que estigui matriculat a la universitat. El repte és possible superar-lo. La temàtica és lliure, eh, la, per a participar només cal tenir en compte que són d'unes cinc pàgines, és una, una molt, molt breu. El termini de presentació de les obres s'acaba el 28 de febrer del 2017.